nosaltres. Me ha gustado a la segunda vista. Cuando conoces antes Cadaqués, cuando conoces antes Sitges, pero como yo tengo la manera de mirar un poco detrás de la cortina, y entonces yo he visto el ambiente y conocido gente y entonces ya lo he visto aquí, es mucho mejor que a otras partes. Los otros son muy, digamos, muy clasificados. Allá los pescadores, allá la gente del pueblo, allá turistas. Y aquí siempre ha sido, hasta Rosas en estos años cuando yo vino, hemos tenido 3.200 habitantes, pero siempre hemos tenido un melting pot. La tranquil·litat de la gent també, molt simpàtica. Clar, tenia un nen petit i, no sé, la gent l'agafava, parlava, no me coneixia però me parlava. Molt acolledor, sí, acolledor. Per exemple, aquell carrer que jo estic no hi havia asfaltat, hi havia terra. I molts carrers estaven així, però no m'ha frenat tot això. Estava decidit, m'havia agradat aquell rincó i m'havia decidit quedar-me aquí. He tingut proposicions també a França de muntar una escola, però no, una vegada que havia començat m'he quedat. A mi sempre, des que vinc, de 15 anys, ja sempre m'ha agradat. Sempre he tingut la sensació que volia viure aquí. M'imagino que he buscat també alguna cosa per viure aquí. I jo, de primera impressió de Roses, clar, vens a l'estiu, tot és maco, tot és fantàstic, és molt bon temps i tot això, i llavors, clar, això era molt maco. Però realment, quan vaig venir aquí a viure tot un any al principi, em va costar bastant. Que l'hivern era molt llarg i era potser també comparat venir d'Amsterdam a viure a un poble petit. No era tant el canvi d'Holanda a Espanya, però més aviat ciutats Roses, que clar, l'estiu fantàstic, però l'hivern va fer bastant dur de passar els hiverns aquí, els primers hiverns. Vine de sola, sí. Y tuve mucha suerte, abierto la puerta y siempre trabajando hasta ahora. A mí me ha gustado la mar y también hay montañas aquí. La zona es aquí preciosa, muy bonito. Gente muy majos. Yo conozco mucha gente, sí, viene a mi local, con plan amigos, muy bien, pasándome muy bien. A mi primera impresión era un pueblo muy bonito y muy agradable. Tenías, ya como decirlo, el domingo era domingo por el pueblo. La gente iba a tomar vermut, como si aportado las calles y todo era así, una semana más tarde tenías baches con agua, yo que decía todo esto, me ha agradado mucho, pero daba el típico del pueblo, ¿ya? Y ahora el pueblo no tiene res más. Bueno, la calle Reforma en realidad era casi al final del pueblo, ¿ya? Porque además de las Figueras han hecho la urbanización al año 66, 67, y entonces allá no estaba nada. Entonces, a partir de 68, 9, empezaba a construir aquí, si me recuerdo bien. Ja. Jo tenia 15 anys. Teníem un pis aquí just a sobre de la cafeteria del bloc del mig, d'aquests 3 edificis, i vivíem just allà a sobre. I era una vida fantàstica davant del mar. Era una cosa que per un nano com jo i els meus germans no ho podíem ni somiar-ho quan érem petits, de que mai viuríem. Aleshores jo feia molt i molt d'esports, era l'encarregat de l'escola d'esquí nàutic d'aquí davant amb 16 anys, amb titulació, portava barques. Era una vida de somni, era impressionant. El meu pare, recordo molt bé que un any va sortir un reportatge en una revista tipus Hola alemanya, que li deien el rei de la Costa Brava. I jo me sentia molt el príncep en aquell temps. Però després, evidentment, has de tocar de peus a terra. Jo vaig fer els estudis a Berlín
Llavors vaig tornar, vaig fer-ho del xic, que també va ser una cosa, un impacte bastant important, però amb el xic jo ja em vaig començar a relacionar, ja no només amb la terra, sinó també amb la gent de la terra.